La Guàrdia Civil continua cercant l'únic tripulant del veler semental tercer. Se'n va perdre la pista divendres passat, però ja se n'han trobat les restes. La dona del tripulant, César Cedermaz, agraeix des del Brasil les tasques de recerca de la Guàrdia Civil. La dona ha confirmat a IB3 Notícies que la darrera vegada que es va comunicar amb ell va ser divendres vespre, quan ja s'havia aproximat a Mallorca. Se li havia aturat el motor i havia perdut les veles. Li va confessar que sentia molta por per la situació viscuda i per les ones de 4 metres provocades pel temporal marítim. De fet, explica que inicialment va contractar un patró, però aquest va voler quedar a port a Catalunya per la perillositat de la travessia. La dona diu que manté l'esperança que hagi sobreviscut, ja que és un home que té molt bona forma física i creu que haurà aconseguit escapar amb el bot salvavides i arribar a la costa. Estava se aproximando de Mallorca. Eu perguntei se estava tudo bem. Ele disse que não, que ele lamentava muito, mas quebrou o motor e quebrou a vela e que ele estava com muito medo, porque haviam olas de 4 metros. E depois a ligação se cortou.